Heu entrat a la història de Catalunya, una obra interactiva de 14 CD-ROMs de l'avantguàrdia que us permet viatjar de manera amena a través del temps pels fets més rellevants del nostre país. Des de la mandíbula de Banyoles fins al tren d'alta velocitat, de Jaume I i els almogàvers al franquisme, a l'Estatut de Sau i a les Olimpíades de Barcelona, tot passant per la Renaixença, la Setmana Tràgica i la Guerra Civil. Les més de 1.500 fitxes històriques són il·lustrades amb 5.000 fotografies, 250 vídeos i 3 centenars d'animacions i mapes. A cadascun dels CDs es pot consultar un ampli glossari dels termes més significatius i una extensa cronologia. A més, la col·lecció dedica un CD-ROM a les biografies dels 1.000 personatges clau de la història catalana i un altre que monogràficament tracta els fets més importants de 100 pobles, viles o ciutats, així com de totes les comarques. Fàcilment podeu anar d'un lloc a l'altre, buscant els índexs, marcar o imprimir. I si esteu connectats a internet, un sol clic us permet ampliar la informació sobre qualsevol tema històric. El dia de Sant Jordi de 1976, Catalunya donava un altre pas important en el procés de normalització lingüística i cultural. Després de 37 anys, els catalans podien llegir de nou un diari en català. L'Avui va néixer gràcies a la iniciativa d'uns quants intel·lectuals i artistes que van fer donacions per crear un fons artístic i un bon grup de lectors que el van ajudar amb petites aportacions econòmiques. Josep Faulí va ser el primer director del diari, l'únic en català que s'ha mantingut als quioscos des de finals del franquisme. Durant els darrers anys del franquisme, totes les organitzacions de caire catalanista es van aplegar a l'Assemblea de Catalunya per demanar juntes la democràcia, l'amnistia pels presos polítics i l'Estatut d'Autonomia. El 1976, una manifestació encapçalada per Lluís Maria Xirinacs va recórrer bona part de Catalunya en el que es va anomenar la Marxa per la Llibertat. Mitjançant la desobediència civil, la marxa reclamava el mateix que l'Assemblea i el recent creat Consell de Forces Polítiques. Els manifestants van sortir caminant de l'Escala el 4 de juliol i van arribar a Poblet l'11 de setembre. Per altra banda, aquell mateix dia, a Sant Boi, s'organitzava el primer 11 de setembre del postfranquisme, una manifestació catalanista multitudinària que es repetirà un any més tard a Barcelona. El 23 d'octubre de 1977, Catalunya recuperava el seu president. Després d'anys cridant pel restabliment de l'Estatut, els nombrosos assistents concentrats a la plaça Sant Jaume de Barcelona escoltaven a Josep Tarradellas demanant l'autogovern de Catalunya. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! Ja sóc aquí! Perquè jo també vull l'Estatut. Josep Tarradellas havia estat president de la Generalitat a l'exili des de 1954. El seu retorn significava el reconeixement polític de Catalunya per part del govern central presidit per Adolfo Suárez i l'inici d'un procés que forçosament havia de dur a la creació d'un govern autònom per Catalunya. El 10 de setembre de 1983, l'actor Joan Pera donava la benvinguda als espectadors de la primera televisió feta íntegrament en català. Senyores i senyors, bona tarda. Amics, avui, 10 de setembre de 1983, us saludem per primera vegada des de TV3, Televisió de Catalunya. A partir de llavors, TV3 començava unes emissions de proves que s'anirien consolidant fins a l'aprovació per part del Consell de Ministres de la llei que feia possible un tercer canal de televisió controlat pel Parlament de Catalunya. En 15 anys, TV3 s'ha convertit en un referent important de la cultura catalana. A través de la seva programació, ha impulsat el procés de normalització lingüística i cultural, especialment amb la retransmissió dels partits del Barça, els serveis informatius i la producció de programes propis, com ara les telenovel·les. La tradició alpinista de Catalunya va arribar a les cotes més altes a la dècada dels 80. El 1982, la primera expedició catalana feia camí cap a l'Everest, el cim més alt del món. Malgrat l'excel·lent preparació dels integrants, les dures condicions meteorològiques i la mort de 2 xerpes van obligar l'expedició a tornar al camp base quan només faltaven 350 metres per arribar-hi.
Perfecte, tranquils, xavals. 2 xerpes pugen a ajudar-vos. Baixeu avui mateix cap al camp 4. 3 anys més tard, una segona expedició hissava la senyera als 8.848 metres, al pic de l'Everest. Durant mig any, la ciutat de Sevilla va retre homenatge a 5 segles d'avenços tecnològics. L'exposició universal, inaugurada el mes de maig del 92, prenia com a excusa el 5è centenari del descobriment d'Amèrica i oferia una passejada pels canvis que han experimentat la ciència i les arts des de llavors. 111 països i les 17 comunitats autònomes espanyoles van participar en l'exposició, que no es va veure afectada per l'agitada situació mundial que havia portat a la dissolució de la URSS i a la Guerra del Golf. Durant la dècada dels 80, ETA va radicalitzar la seva política d'atemptats indiscriminats contra la població civil. El més sagnant de tots es va produir el 19 de juny de 1987 al centre comercial Hipercor a la Meridiana de Barcelona. L'organització terrorista basca va deixar un cotxe bomba a l'aparcament de l'edifici, que va acabar amb la vida de 21 innocents. El dia després, en una manifestació multitudinària, Catalunya va fer sentir la seva veu unànime contra la violència terrorista. A la ville de Barcelona, Espanya. El 17 d'octubre de 1986, Joan Antoni Samaranch donava l'empenta definitiva a un projecte que Barcelona havia engegat 5 anys abans. Finalment, la capital de Catalunya obtenia l'organització d'un acte d'envergadura mundial que li podia donar l'impuls necessari per l'esperada renovació urbanística i una projecció internacional per a Catalunya. A partir de llavors i durant 6 anys es van impulsar tot un seguit d'obres que van deixar la ciutat amb les infraestructures necessàries per acollir els milers de visitants que el 92 s'aplegarien a Barcelona. Les rondes i l'anella olímpica són només 2 exemples d'aquest macroprojecte encapçalat per Pasqual Maragall, aleshores alcalde de Barcelona. Als darrers anys de la dècada dels 80 i principis dels 90, la normalització del català va arribar a la música de masses. Fins llavors, les llistes d'èxits de Catalunya havien estat íntegrament formades per músics que cantaven en castellà o anglès. Una fornada de nous grups, entre els quals destaquen Sopa de Cabra, Sau i Els Pets, van ser els primers que van saber connectar amb el gran públic, tot i cantar en català. El moment àlgid d'aquesta onada de rock en català va arribar a l'estiu de 1991, quan més de 20.000 persones s'aplegaren al Palau Sant Jordi per escoltar els nous ídols del jovent català. Gràcies a la música clàssica i a l'òpera, durant tot el segle XX, Catalunya ha tingut un paper destacat a la cultura internacional. Durant la segona meitat de segle, els cantants d'òpera catalans s'han situat d'entre els millors del món. Josep Carreras, amb l'espanyol Plácido Domingo, i l'italià Luciano Pavarotti, ha popularitzat aquest estil, sovint titllat d'elitista, gràcies als macroconcerts als 3 tenors. Montserrat Cavallé també s'ha afegit a aquest corrent i ha fusionat el rock i l'òpera. Per altra banda, Victòria dels Àngels i Jaume Aragall són 2 veus més amb un lloc ben important a les files del bel canto internacional. El 31 de gener de 1994, el Gran Teatre del Liceu, símbol de la burgesia catalana durant els darrers 150 anys, va patir el segon incendi de la seva història. En poques hores, el foc, que havia començat per culpa d'una guspira en unes obres que es feien a l'escenari, va cremar tot el que se li va posar al davant. El Liceu va quedar totalment destruït.
Pocs mesos després es va crear un Consell de Mecenatge, integrat per institucions i empreses privades, que ha permès reconstruir el teatre amb la màxima fidelitat possible i a punt per obrir les seves portes la temporada 1999-2000. 2 dies després de la mort del general Franco i segons l'estipulat a la llei de successió de l'Estat, Joan Carles I jurava a les Corts espanyoles lleialtat als principis del movimiento i era nomenat rei d'Espanya. Juro por Dios y sobre los santos evangelios cumplir y hacer cumplir las leyes fundamentales del reino y guardar lealtad a los principios que informan el movimiento nacional. A partir de llavors, Joan Carles I engegava un procés molt delicat de transició cap a la democràcia que portaria a la destitució de Carlos Arias Navarro, al nomenament d'Adolfo Suárez com a president del govern i a l'autodissolució de les Corts franquistes. Aquests fets van obrir la via a la legalització dels partits polítics i a l'aprovació d'una Constitució democràtica. El Barça de les temporades 1990-91 fins a la 1993-94 ha passat a la història blaugrana amb el sobrenom de Dream Team. En 4 anys, l'equip dirigit per l'holandès Johan Cruyff va aconseguir 4 lligues consecutives i una Copa d'Europa. Van ser especialment dramàtiques les 3 darreres lligues guanyades a l'última jornada gràcies a les ensopegades del Real Madrid i el Deportivo de la Corunya. Les concentracions blaugranes a la Rambla de Canaletes es van convertir any rere any en un fet quasi habitual, on milers de joves seguidors eufòrics celebraven els èxits de l'equip. La darrera setmana de juliol i la primera d'agost de 1992. Tots els ulls estaven sobre Barcelona. Catalunya havia de demostrar que era capaç d'organitzar un esdeveniment de la magnitud d'uns Jocs Olímpics. 15.000 atletes van arribar de tot arreu del món per participar en la competició esportiva de més prestigi a nivell mundial. Per acollir les proves, Barcelona va remodelar l'antic estadi de Montjuïc i les piscines Picornell i va construir el Palau Sant Jordi i l'Institut Nacional d'Educació Física, tots ells a l'anella olímpica. Els Jocs van ser un èxit rotund i des de llavors s'han convertit en un referent ineludible a l'hora de presentar Barcelona al món sencer. La despolitització de la societat durant els anys 90 ha estat especialment evident entre la joventut. Durant aquesta dècada, els joves han enfocat les seves inquietuds cap a les causes ecologistes i humanitàries. Han proliferat les organitzacions no governamentals de caire ecologista i d'ajuda al tercer món i va tenir una especial rellevància la mobilització de la plataforma del 07. Mitjançant acampades als llocs menys corrents i les manifestacions pacífiques, els joves demanaven que el govern donés el 0,7% del producte interior brut als països més necessitats, tal i com ho exigeixen els tractats firmats a les Nacions Unides. El 10 de maig de 1980, Jordi Pujol jurava el càrrec com a primer president electe de la Generalitat de Catalunya del postfranquisme. Prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de president de la Generalitat de Catalunya amb lleialtat al rei, respecte als drets de la persona i estricta observància de la Constitució i de l'Estatut d'Autonomia? Sí, prometo. Molt bé. Queda proclamat. Jordi Pujol ha estat des del franquisme una figura clau del catalanisme moderat. Fundador de Convergència Democràtica de Catalunya, fou reelegit president 4 vegades més, 3 d'elles per majoria absoluta.
Durant la seva etapa de govern s'ha consolidat l'administració autonòmica, mitjançant la transferència de competències del govern central i les diputacions, i s'ha potenciat les infraestructures del Principat. Des de 1993, la coalició liderada per Jordi Pujol, Convergència i Unió, ha donat suport als governs minoritaris formats per Felipe González I i José María Aznar després. 4 anys després del restabliment de la democràcia, un intent de cop d'estat va posar en perill l'incipient ordre constitucional. El tinent general de la Guàrdia Civil, Antonio Tejero, va entrar al Congrés dels Diputats mentre es duia a terme el debat d'investidura del nou president del govern, Leopoldo Calvo Sotelo. ¡Quieto todo el mundo! ¡Afuera todo el mundo! ¡Quietos el jurado! Mentrestant, a València, el general Milans del Bosch va treure els tancs al carrer tot sumant-se a l'intent colpista. Aquell mateix vespre, el rei Joan Carles I declarava el seu rebuig a les accions dels insubordinats i va posar fi a les hores d'incertesa. El cop d'estat havia fracassat i la democràcia quedava assegurada. Feia més de 40 anys que els espanyols no escollien lliurement el seu govern. El 15 de juny de 1977 es convocaven les primeres eleccions generals del postfranquisme. Adolfo Suárez havia legalitzat la majoria dels partits polítics pocs mesos abans i l'expectació era màxima. La participació va superar el 79% de la població amb dret a vot i la Unión de Centro Democrático, el partit del president Suárez, en va ser el guanyador. A Catalunya, la coalició Socialistes de Catalunya, de Joan Raventós, va ser la més votada, mentre que el Pacte Democràtic de Jordi Pujol va quedar segon. El 20 de novembre de 1975 moria Francisco Franco. 2 dies després, el rei Joan Carles I manifestava la ferma determinació de liderar la transició d'Espanya cap a la democràcia. Aviat Catalunya va ser un clam en demanda d'un nou estatut d'autonomia. La gran manifestació de l'11 de setembre de 1977 i el retorn de Tarradellas al capdavant de la Generalitat van atiar l'eufòria. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! La Constitució de 1978 va consagrar la descentralització i l'Estatut va ser una realitat el 1979. Un any després, Jordi Pujol guanyava les primeres eleccions autonòmiques en més de 40 anys. Al decenni dels 80, Espanya va culminar la seva integració als fors internacionals amb l'ingrés a la Comunitat Europea i a l'OTAN, poc després de superar l'ensurt del cop d'estat del 23F. A Barcelona, l'alegria per la nominació olímpica el 1986 Barcelona, Espanya. va estavellar-se pocs mesos després contra el sagnant atemptat d'ETA i Hipercor. L'èxit esportiu i organitzatiu dels Jocs van prolongar la llarga etapa de col·laboració de CiU amb el PSOE i el PP a Madrid.